aquesta darrera setmana s'ha vist molt clar que hi ha hagut una repressió molt forta a causa d'un intent de dret d'autodeterminació, però més enllà de lo que tu comentaves, d'estar responent a això, responent també a tots els entrebancs que han posat l'estat els darrers anys, els darrers mesos, tot el sistema públic que tenim, tant de sanitat com d'educació, com d'habitatge. I em dic que ara mateix som una generació sense futur, que no té cap dret assegurat, que no té un futur assegurat per on teixir les nostres vides. Per tant, hem decidit també que organitzar-se és imprescindible per construir una mica una contraforça a la força que l'Estat ara mateix està destruint la nostra societat. Això vam ser un grup d'estudiants i de joves que vam dir pues, hem de fer alguna cosa per respondre a la situació que estem patint de repressió i de vulneració de tots els drets i de precarietat en què ens estem condemnades, per dir-ho d'alguna forma, i vam decidir pues, anem a començar amb aquest projecte i es veu ara que s'ha anat sumant un munt de gent i bàsicament pues, això, gent jove, i s'ha anat construint, no?, d'alguna forma, ens hem anat organitzant cada dia més, s'ha anat com concretant més quines demandes portem i això, bàsicament per intentar construir un futur que ens l'ha tret d'alguna forma el sistema, no? Des del primer dia ja es van començar a fer xerrades amb diferents, per exemple, els Sanitaris per la República, que és un exemple bastant interessant de com una part de la classe treballadora s'alia amb una gent que està treballant per l'alliberament nacional i es teixeix aquesta solidaritat. No? Després d'avui també, per exemple, ha hagut xerrades sobre racisme i han vingut col·lectius com Tanquem els CIES o Sos Racisme o Tancada Migrant per, d'alguna forma, mostrar que aquesta construcció que volem, vull dir, el detonant ha sigut la repressió, però al final el futur s'ha de construir de totes aquestes lluites, no? I vull dir, ara hi haurà també un cinefòrum sobre la repressió que també mostrarà que aquesta repressió no ve, i aquest cinefòrum és de fa anys, vull dir, aquesta repressió ja no només és per la autodeterminació, sinó per moltíssimes coses que s'han anat amagant, s'han anat emmascarant i es mostren a la llum mica en mica, però bueno, és lluitar perquè tot surti a la llum, per dir-ho d'una forma, no? I perquè tot es teixeixi aquest teixit entre tots els col·lectius que hi ha per saber cap on volem anar, no? També vull dir, des de l'ecologisme, des del feminisme, des de l'internacionalisme, han vingut també gent de Colòmbia, gent de Venezuela, gent de Xile per parlar de les problemàtiques que hi ha allà i per saber que també vivim en una bombolla, per dir-ho d'una forma, aquí, perquè encara que patim aquesta repressió, la que s'està patint a altres llocs del món per culpa d'aquesta Europa fortalesa i d'aquest colonialisme des d'Occident, hem de ser conscients també d'aquesta part, no? És en part també responsabilitat nostra com a gent d'Occident i com a europees.